Benvinguts i gràcies per acompanyar-nos avui. Vos donem la benvinguda a Església Notícia en aquesta nova temporada 2016. Ens proposem passar amb vostès una estona d'informació i també de formació acompanyats de la millor actualitat. I l'actualitat d'aquest dia té nom propi, un nou administrador apostòlic per a l'Església de Mallorca, Sebastià Taltavull. Però hi ha més notícies previstes en aquesta estona d'informació, però ara, com sempre, el comentari a l'Evangeli d'avui. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús deia als deixebles: a un home ric li varen denunciar que el seu administrador malversava els seus béns. Ell el cridà i li digué: què és això que he sentit dir de tu? Dona'm comptes de la teva administració. D'ara endavant ja no podràs administrar els meus béns. L'administrador va pensar: què podré fer ara que el meu amo em despatxa de l'administració? Perquè va, no tinc força. Per anar a captar, em fa vergonya. Ja sé què he de fer per trobar qui em vulgui a casa seva quan perdré l'administració. I cridar un per un els qui tenien deutes amb el seu amo. El primer li digué: quant deus al meu amo? Ell li contestà: 100 bidons d'oli. Li digué: aquí tens el teu rebut, seu de pressa i escriu-ne un que digui 50. A un altre li digué: i tu, quant deus? Li contestà: 100 sacs de blat. Li diu: aquí tens el teu rebut, escriu-ne un que digui 80. I aquest administrador de riquesa enganyosa, el senyor el lloà així: ha estat prudent perquè, en el tracte amb els homes de la seva mana, els homes del món són més prudents que el fill de la llum. I jo vos dic: guardeu-vos, amics. I jo vos dic: guanyeu-vos, amics, a costa de la riquesa enganyosa, perquè quan desaparegui, trobeu qui vos rebi eternament a casa meva. L'home que és fidel en els béns que valen poc també ho serà en els de més valor, i l'home infidel en els béns que valen poc també ho serà en els de més valor. Per això, si no fóssiu fidels en l'administració de les riqueses enganyoses, qui vos confiaria les riqueses veritables? Si no fóssiu fidels en les riqueses que són d'un altre, qui vos confiaria les que de dret vos corresponen? Ningú no pot servir dos amos. Si n'estima un, no estimarà l'altre. Si fa cas de l'un, no en farà de l'altre. No podeu ser servidors de Déu i de les riqueses. L'Evangeli d'aquesta setmana mos parla d'aquell administrador infael que tenia molta de gent que li devia doblers en el seu amo i va ser bastant astut per recuperar els cèntims que li devien, rebaixant la quantitat del deute. L'Evangeli mos fa una lloança d'aquesta actitud que a dins del nostre món veuríem que és una actitud que no concorda massa amb l'honestetat ni amb la sinceritat. Però què mos vol dir l'Evangeli d'aquesta setmana? Què mos vol dir Jesús amb aquest exemple d'aquest administrador que recupera els cèntims, els doblers, pel seu amo? Mos vol dir el que diu al final, que ningú pot servir dos senyors, Déu i els doblers. És vera que vivim dins una societat molt materialista, que el més important és el que més té, el que més posseeix, el que més acumula. I a vegades això mos allunya de Déu. Lo important és saber què és lo principal i saber què és lo primordial. I lo primordial és el servei a Déu. Els béns són necessaris, però han de saber fer un ús adequat d'ells. No mos han d'esclavitzar dels doblers, sinó que han de saber compartir-los amb aquells que més necessiten.
Multituds de preveres, religioses i laics s'acompanyaren Monsenyor Xavier Salines en la missa d'Acció de Gràcies que celebrà el passat 10 de setembre a la Seu. Era el seu comiat agraït a la diòcesi de Mallorca. 150 preveres i centenars de religiosos i laics acompanyaren Monsenyor Xavier Salines en la seva missa de comiat a la diòcesi de Mallorca el passat 10 de setembre a la catedral. Una eucaristia marcada per l'agraïment mutu del poble cap a qui ha estat el seu pastor durant gairebé 4 anys. Gràcies, diòcesi de Mallorca, per tanta riquesa, per el vostre esperit de solidaritat, d'estar a prop del patiment dels demés, per el vostre esperit missioner, per el vostre esperit de sintonitzar amb les aspiracions del ser humà. Certament que a vegades tot no podem solucionar-lo, ni es pot solucionar tot de cop, però que hi ha llavors realment en què es pot dir aquí està l'Evangeli, aquí està present Jesús. En la seva homilia, el bisbe destacà que aquella celebració marcava un punt en el camí de la seva història i agraïa a la diòcesi el gran sentiment de solidaritat i l'esperit missioner. I és una missa en el camí de la meva història i de la vostra. Una missa que ha volgut ser dedicada a aquesta actitud fonamental per al qual hem nascut a la fe. Hem nascut a la fe per donar gràcies. No és la por, no és el ressentiment el que deu evitar el nostre cor, sinó l'acció de gràcies, perquè en tot moment, en la foscor i en la llum, sabem que el Senyor camina amb nosaltres. Durant la celebració, Monsenyor Salines rebé de la diòcesi un quadre. Un cop acabada la celebració, preveres i seminaristes es despediren de forma individual de Monsenyor Salines. Finalment es dirigí al front del presbiteri, on feu el mateix en tots els laics que volgueren apropar-se i despedir-se del prelat. Acte seguit al Palau Episcopal, Monsenyor Sebastià Taltavull va llegir el nomenament emès pel Papa Francesc com a administrador apostòlic de la diòcesi de Mallorca. Ho va fer davant del Col·legi de Consultors. Començava una nova etapa per a l'Església de Mallorca. Les primeres passes del nou administrador apostòlic varen ser al Santuari de la Mare de Déu de Lluc, precisament el dia de la seva festa. Acabat d'arribar de Barcelona el passat diumenge, Monsenyor Taltavull presidí la celebració de la Mare de Déu de Lluc al seu santuari. Acompanyat per la comunitat de missioners del Sagrat Cos, presents al santuari, Taltavull va posar Maria com a exemple d'humilitat i de pregària. El nou administrador apostòlic es dirigia als peregrins que havien caminat fins al santuari durant tot el vespre, en la pujada de la part forana recordant unes paraules del Papa Francesc. Sa vida, tota sa vida, és una peregrinació i cada un de nosaltres som un caminant, un pelegrí que recorre el seu camí fins a aconseguir sa meta anhelada. I quina és aquesta meta anhelada? I vos la diré avui amb una paraula que segurament l'entendrem molt bé. Diu, sa meta anhelada, diu el Papa, és sa misericòrdia. Tenir un cor misericordiós. Per aconseguir, sobretot, el que Déu mos demana i sobretot això requereix, diu ell, compromís i sacrifici. Sacrifici. A la celebració va assistir el president del Consell de Mallorca, Miquel Ensenyat, i la consellera de Salut, Patrícia Gómez, així com nombrosos fidels. Dic, demanar l'esperit de saviesa és desitjar comprendre a fons la paraula de Déu. És viure-la en la senzillesa de la donació i del servei en els germans. Trobar aquest equilibri entre comprendre la paraula i servir la persona, aquest és el secret del cristianisme. A vegades cercam coses molt rares per ser cristians, per viure la religió. Anem a lo senzill. Això ens ho ha mostrat Jesús. Entendre la paraula, comprendre la paraula, fer nostra la paraula i llavors servir els germans, posar-se amb actitud de servei. La Diada de Lluc té lloc cada any al voltant del segon diumenge de setembre. Centenars de persones surten de matinada des de diferents pobles de la part forana per peregrinar a peu fins al santuari. Dos elements han marcat significativament la Diada d'aquest any.
la celebració de l'any Ramon Llull, que està amarant tots els les efemèrides amb el record d'aquest missioner incansable, i el 125 aniversari de l'arribada dels missioners del Sagrat Cor al Santuari. Va ser el 1891, gràcies a la iniciativa de Jacint Maria Cervera, que va encomanar el pare Joaquim Rosselló l'administració del santuari, que ha esdevingut el centre espiritual de referència de l'Església de Mallorca. Acabada la celebració, el bisbe Taltavull saludà a tots els assistents un a un a la sortida del portal major de l'Església. I com no, els més desafavorits són els primers. Monsenyor Sebastià Taltavull va conèixer de primera mà molts dels projectes que Càritas du endavant per lluitar contra la pobresa en tots els àmbits. El nou administrador apostòlic volgué iniciar la seva ronda de visites a la diòcesi amb els que s'encarreguen dels més pobres, en Càritas. Monsenyor Sebastià Taltavull expressà el seu interès per a conèixer l'acció de lluita contra la pobresa de Càritas Mallorca i començar a posar cara i nom a les persones que hi treballen dia a dia. Juntament amb el delegat general, mossèn Antoni Vera, i acompanyat per la comissió permanent, visitaren l'espai de la Fundació Joana Barceló, que gestiona Càritas, coneixent així el treball que allà fa l'equip de formació, orientació i intermediació. I ha estat molt agradable perquè no només he estat a visitar aquesta Fundació Joana Barceló amb molt de detall, perquè no està anar a veure l'edifici estrictament, sinó a veure tota l'activitat que hi ha dintre. I sobretot, la reunió que he tingut amb tots ells, amb una feinada que fan, jo ho he trobat molt, molt, molt gran. I hem analitzat molt la cosa, m'han explicat molt bé com ho fan, els projectes que tenen per enguany, i realment he vist que una organització fabulosa i tan ben feta, i com deia aquí, realment veus el que significa fer feina pels altres i estar a favor dels més pobres i dels més necessitats. No amb un sentit de beneficència, que a vegades hi ha gent que es pensa això, sinó amb un sentit de promoció humana. Ajudar les persones a trobar feina, a tenir un lloc dins la societat, que sigui reconegut a la seva dignitat, o sigui, sortir de les situacions de precarietat en què estan. Monsenyor Taltavull s'ha interessat per la tasca del voluntariat i ha pogut saludar el grup d'alumnes que actualment està cursant el curs bàsic d'atenció al client i tècniques de venda, així com un dels voluntaris que participa al projecte. També ha conegut els participants del projecte de moda solidària Coluter, que li han explicat el procés que realitzen per a la confecció de la roba d'aquest projecte que sorgeix de la confiança teixida al llarg dels anys entre Càritas Senegal i Càritas Mallorca. Finalment, ha mantingut una breu reunió amb la comissió permanent, formada per l'equip directiu i les coordinadores dels diferents programes, on ha escoltat amb atenció les principals prioritats de Càritas per aquest curs, valorant la feina que l'entitat du a terme i encoratjar-los a viure la tasca des de la mirada de Jesús, una mirada de drets que posa la persona en el centre. Els vull felicitar perquè realment la cara amorosa de l'Iglésia, la cara que te fa veure que l'Iglésia està a favor d'allò que més Jesús estava a favor, que són els més pobres. Dimarts va ser el torn dels mitjans de comunicació. Una trobada llarga i intensa amb els periodistes, on varen conèixer més de prop el nou pastor de la diòcesi. Els principals mitjans de comunicació de Mallorca volgueren compartir amb Monsenyor Taltavull una llarga xerrada en la que va ser la primera roda de premsa del nou administrador apostòlic a la illa. El bisbe mostrà la seva predilecció pels mitjans, explicant el seu passat com a guionista. Durant la seva exposició, recordà la necessitat de la diòcesi de seguir endavant tots junts, com un sol cos. Però el bisbe no tindria sentit la seva missió si no comptés, primer de tot, amb el presbiteri, tots els preveres, i no comptés amb tots els membres de la vida consagrada i tota la comunitat cristiana. És un pact, tot això. Anem tots junts. O ens salvem tots o no et salva ningú aquí. I allò que diu Sant Pau, jo ho cito aquí, molt clar, que diu, quan un membre d'aquest cos pateix, patim tots i mos ho passam malament. Quan un membre s'alegra i tot va bé, tots estem contents. Monsenyor Taltavull també tingué unes paraules pel seu antecessor, Monsenyor Xavier Salines. I també, per altra part, jo l'he volgut acompanyar en aquest moment també de dolor. De dolor, jo vos ho dic molt sincerament, Saps que és allò cada dia obrís diari, cada dia, i repetir el mateix, i el mateix, i el mateix.
Dius, quina llàstima, quan s'ha dit una cosa una vegada, que ja l'hem dita, per què hem d'incidir tant, hem d'incidir tant? Jo us ratllo amb el cor de Montsemà, us xerro amb el cor de Montsemà. Això fa patir, i fa patir la persona, i fa patir les persones del seu entorn, fa patir la seva família, fa patir la comunitat cristiana, fa patir moltes capellans que són íntims col·laboradors del bisbe. I aquest patiment, mira, ella l'ha anat vivint, patint, fins al moment que ell ha cregut que pas bé de la diòcesi, ho ha dit amb aquestes paraules, ell, i pas bé, tal vegada personal seu, també, i no és una qüestió egoista, nosaltres volem donar sa vida allà on som, que era el millor, era, mira, tancar aquest capítol i prou. Finalment, els col·laboradors més propers de la Cúria, els delegats en diocesans, també per a ells va voler tenir una estona de reunió i trobada. El mateix dimarts, Monsenyor Taltavull es reunia amb els delegats diocesans al Seminari de Mallorca. Allà, cada delegat pogué expressar-li la situació actual en la que es troba la seva delegació, per tal de que el nou administrador pugui començar a fer-se una idea de com es troba la diòcesi. La Basílica de Sant Francesc ultima ja les restauracions de la seva teulada, unes obres que han durat prop d'un any. Ens trobam en ple cor del nucli antic en una de les places més concorregudes de la ciutat i que li dona nom a aquest indret. Avui visitarem els treballs de restauració que s'estan duent a terme a la coberta de la Basílica de Sant Francesc. Som el pare Francesc Queigles, administrador d'aquest convent de Sant Francesc, i ens hem vist obligats a fer aquesta obra de la coberta nova de l'Iglesi, perquè la que hi ha ara amenaçava ruïna, tant és així que l'aparador del bisbat, don Tomeu Bennassa, va dir que era la teulada més ruïnosa que hi havia de totes les iglesis de Mallorca. Per això és que en la financiació del Consell Insular, també de la família Mar Delgado i també d'un préstec que mos fa el bisbat de 700.000 euros, han començat aquestes obres. Tenim una subvenció, bueno, dues subvencions del Consell. L'any passat, per 2015, va donar una subvenció de 150.000 euros, però no la varen poder emplear perquè no havien començat les obres. La mos han retirat, però enguany, el 2016, mos donen aquests 150.000 més altres 150.000 que mos han promès. I llavors ja, en funció de la disponibilitat econòmica, s'anirem fent les obres. Perquè, esclar, els franciscans, a part de que han demanat un préstec en el bisbat, han de poder tenir del vespre i pagar en el primer. La intervenció en el temple comptarà en dues fases. La primera es dedicarà a arreglar la coberta i les teules del temple, que actualment es troba en molt mal estat de conservació. La segona se centrarà en reforçar els murs laterals del temple per evitar també filtracions. Bueno, la fase d'intervenció, en principi, és desmuntar les teules, o sigui, desmuntar la teulada, en començar per la zona de l'absis, i abans es canviar les vigues que estan prodides i llevar les perllongues i posar un tablero, damunt del tablero posar una capa que se diu ondulina, que és impermeabilitzant, i llavors el retaulant damunt. Durant el temps que durarà la rehabilitació, el temple podrà continuar amb la seva activitat normal. El gruix de les obres de substitució de les teules es realitzarà des de l'exterior. Metres quadrats, hi deu haver 1.800 metres quadrats, hi deu haver 1.800 metres quadrats de coberta. Aquí. I la peculiaritat d'aquesta iglesi és que de dins Mallorca, que jo els la conec totes, és la que té més altura entre les voltes i la teulada. O sigui, tenim altures de 5 metres, de 4 metres i mig, 5 metres. I això fa que generalment les teulades en perllongues és molt bo de fer si hi ha una taula rompuda o una gotera per les canviades de baix, quan t'ha perllongues. Però el fet que hi hagués tanta altura entre la volta i la coberta fa pràcticament impossible, o que s'hagués de muntar un dinàmic per canviar aquestes taules.
poden col·laborar, ja sigui venguent aquí a Sant Francesc i dient a veure com poden fer per donar números de compte que han d'ingressar del BES, com també dins l'Iglesi hi ha un cepillo amb un cartell com aquest que veus aquí, allà on hi poden depositar el seu donatiu. Les obres de restauració de la coberta i els murs laterals coincidiran amb la celebració de l'any Ramon Llull, en la qual la basílica serà un espai protagonista. En una de les capelles de l'absis hi ha el sepulcre de l'erudit mallorquí, una obra de Francesc Sagrera que data de 1487, i la restauració del temple servirà perquè l'edifici llueixi en condicions. En Pablo Martín del Moral ens presenta aquest llibre que se diu El rostre de l'amor. Clar, encara estem ja a punt d'acabar l'any de la misericòrdia, però encara els autors insisteixen molt en el tema de la misericòrdia. Aquest, El rostre de l'amor, és misericòrdia, perdó i vida. I l'autor se fica dins l'Evangeli i ens mostra com Jesucrist ha estat misericordiós en tots nosaltres, no? I és misericordiós en tots nosaltres. I ens anima a que nosaltres sabíem perdonar. Perdonar, aquí hi ha una frase que m'he quedat amb ella, que m'agrada molt, que diu: «Es qui se venja és feliç un instant, es qui perdona és feliç tota sa vida». A mi m'ha parescut molt acertada aquesta frase. I d'això va aquest llibre, de que sabem perdonar, de que sabem estimar i de que coneguem la misericòrdia de Déu. Benvinguts a Pollença. Avui coneixerem el convent de Montición, que va fundar com a jesuïta, però que, com veurem, ha passat per bastant d'ocupants i vicissituds. Sigueu benvinguts. Aquest convent se va començar a construir a finals del segle XVII, quan el pare Hug de Berard, que tenim representat aquí a la capella del Carme, va fer donació de tota la seva herència, com era únic que era de les cases senyorials a la qual pertanyeixia, i tota aquesta herència va anar destinada a construcció d'aquesta església i d'aquest convent, que, com podeu observar, és el conjunt més imponent de dins tot Pollença. Com vos comentava, aquesta església va quedar abandonada, cosa que en el poble de Pollença va causar gran impacte. I hi va haver intents de que se recuperàs. Els caputxins s'intentaren fundar aquí, quan varen ser expulsats de Palma, però l'aventura durà pocs anys. I va quedar s'oblit i se va emplear, per exemple, l'església de magatzem. No va ser fins que va arribar un rector jove, en Cosset, el rector Cosset, acompanyat de preveres pollencins amb empenta, com Don Mateu Roger i, com no, Don Miquel Costa i Llobera,
que començaren a restaurar aquesta església. Havia quedat buida, ja que tots els retaules havien anat a la parròquia que s'estava construint en aquell moment, i a base de sermons anaren vestint una altra vegada aquesta església, o bé pintant ells mateixos alguns quadres i figures, o bé comprant a altres iglesis que estaven en reforma restes de retaules per anar compongent l'aspecte que té actualment. Pocs anys després de que els jesuïtes acabassin la gran obra d'aquest temple i d'aquest convent monumental, va arribar l'ordre de Carles III d'expulsar els jesuïtes d'Espanya. Varen haver d'abandonar just en un dia tot el que tenien i partir cap a Itàlia. Recordant-se d'això, queda aquest escut damunt el portal major, l'escut de Carles III, com a signe de que la corona va prendre possessió de tots els seus béns i des de llavors ençà no hi tornaren a haver-hi jesuïtes, sinó que se varen emplear per altres usos, des de corter, hospital i avui en dia ajuntament. A principi del segle XX varen venir els pares ligorins, que poc després se fusionarien amb els teatins i serien els que obririen aquesta escola. Els pares teatins, que actualment és l'escola de Montición, associada en els col·legis de Bisbat. A dia d'avui, idoi, tenim que una part de l'antic convent està destinat a col·legi, l'altra part està destinada a ajuntament i administració pública, en la qual podrem observar el claustre que per l'expulsió dels jesuïtes no va poder ser mai acabat. Quedeu tot ben convidats, idoi, a venir aquí a Pollença i a poder visitar aquesta església de Montición tots els diumenges i també, ja que aprofitau, visitau totes les altres. Un dia més, gràcies per acompanyar-nos a Església en Notícia. Tornarem la setmana que ve amb més notícies i formació. Ens veiem.